Protecció Civil de la Generalitat mantenen alerta el Pla Inuncat pel risc derivat de la intensitat i acumulació de pluges. Es demana extremar la precaució allà on plogui fort i on s'hagi acumulat grans quantitats de pluja en els darrers dies. Des de que va començar el temporal, s'han superat els 100 litres per metre quadrat acumulats en 24 hores a la major part del litoral, i en les darreres 24 hores a la zona de Girona. Caldrà extremar les precaucions, especialment a les comarques gironines i evitar les zones pròximes a rius i rierols que poden baixar amb molta aigua. Més informació a la nostra web.